Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Dos minuts i tres quarts de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1, som la segona hora. Ara, durant la publicitat, hem fet una mica d'aperitiu amb unes pastetes molt bones que ens han portat de la pastisseria Solsona, ho dic bé? De Boníssimes, Castelló, eh? L'Eva i en David, moltíssimes gràcies. I ara sí, no sé si hauríem d'haver menjat abans d'entrar a Forocotxes, per això, Jair. Perquè després passa el que passa. Nois, ha arribat el moment... Ai. En què l'home involuciona. Tornem a l'ordovicià en Forocotxes. Què pregunten avui? ¿Por qué un perro puede mear en la calle y una persona no? Tema serio. Mira. Per la reacció que ha tingut el nostre públic, és una cosa que ens hem preguntat tots. Sí, senyor. A més, per si de cas ho explica, el senyor que ha fet la pregunta diu: si yo echo una meada en una esquina, me pueden multar. Si un perro echa una meada en una esquina, no pasa nada. ¿Alguien me explica la lógica de esto? Molt seriós i molt convençut de la pregunta que feia. A veure, que cadascú pot dir el que vulgui, però el senyor, com a mínim, té dret a preguntar-ho, no? Això estem d'acord, sí, no? I tant que sí. Mira, ara que parles de gossos, veig el 324, avui estic molt pendent d'això. Uns campaments que pots anar amb el teu gos. Ah! Ai, que bé! Home, segurament hi ha molts nens que és el que més enyoren quan marxen de campaments, sí, el seu gos, no la família, el gos. Mira, se l'emporta i se'n van de campaments amb el gos. I ja està, i s'oblien dels pares, que ja és el que han de fer, i ja està. Bueno... Neno, anem amb autèntiques barbaritats de respostes que ha fet la gent de Forocotxes. El primer senyor respon: un gitano sí puede, saca tus propias conclusiones. No, és que un gitano tampoc pot, no. Pode, a veure, poder físicament... Pot, sí, clar, tots pot, podem, no hem de... La legalitat afecta els humans, els humans, o la ètica, si més no, eh? Un altre senyor molt enfadat amb ell li diu: pues por la misma razón por la que no puedes ir desnudo y a cuatro patas por la calle, subnormal. I ja està. I és que aquí hauria d'acabar la discussió. Sí, és veritat, però segur que hi ha més respostes i segur que s'embranquen amb altres teories. Bueno, és que hi havia 7 pàgines. No sé on t'arribarem. No sé on t'arribarem perquè la gent ha començat ja a apostar molt més fort, no? Un tio diu: lo veo y subo a ¿por qué un perro puede cagar en la calle y una persona no? I atenció, que hi ha resposta directa a aquest tema, eh? Diu... un senyor ya documentat, diu: eso no es cierto. Los perros pueden cagar en la calle, pero el dueño tiene la obligación de recoger la mierda o le cae multa. Pero con el PIS no hay ninguna ley que lo prohíba en perros, pero sí en humanos. Ah? És correcte. Molt bé, ja ha aparegut l'advocat. Ja està l'advocat. L'advocat ja està claríssim. Ja està aquí, ha arribat. I el mateix senyor que deia el de cagar, diu: bueno, pues cago ahí en medio del parque mientras saludo a la gente. ¿Qué pasa, vecino? Nada, aquí cagando. Luego saco mi bolsa del Mercadona y recojo mi mierda. Home, potser si reculls no et dirien res. No sé si funciona així. No ho sé, eh? No he vist aquí si no la llei, com està la cosa, però vaja, en principi, si tu reculls després... Clar, tot una sensació de frescura. I tant. Si ho fa al carrer, sí. Sobretot si hi ha brisa. Però han trigat 3 pàgines, però ha arribat una resposta sensata. Un senyor diu: si el perro supiera usar el vàter para mear y cagar, no lo haría en la calle. Ja, pobret. És que sempre és el mateix, la culpa és dels amos. Si són bruts, són ells, els gossos pobres fan el que els deixem. El que els dicta la mare natura, perquè a part no estan pixant per plaer, perquè pixen 74 vegades, o tenen problema de retenció de líquids, o què? Estan marcant el seu territori, i o deixant senyals, són els SMS dels gossos, el pipí. Deixen allà, que mañana vendré por aquí. Sí, sí. No? És el que vol dir un pipí d'un gos, no? Jo he vist un parell de vegades persones que van, per això, a part de recollir les caques, que diguem, van amb una mena d'espersor i ruixen on ha fet pipí el gos. Oi, van amb la carxa. Sí, sí, amb una carxa petita. De veritat. Que si li passes la carxera a un gos es converteix en un gat, eh? Les borres, eh? Clar, és que el pobre gos deu dir: estic marcant tot el barri, l'idiota del meu amo. Sí, i m'ho està traient. I jo he de tornar a pixar. I anava bé, anava pixant. Els passejos d'aquest gos duen 8 hores. Que cabroncete, no? Un altre senyor diu, la pregunta que ens fèiem abans, diu: ¿quién ha dicho que no puedas? Yo cuando voy al pueblo me meo en cada pared. Horrorós. Un bastó. No, potser hi ha un buit legal en el seu poble. Ah, potser sí. Hi ha pobles que fan coses molt rares, eh? No? Albacete, per exemple. Apareix un senyor amb una altra pregunta, diu: ¿por qué un perro puede ir desnudo y follar en medio de la calle y una persona no? ¿Eh? I li responen amb una altra pregunta: ¿por qué una paloma te puede cagar en la cabeza y te aguantas? Bueno, aquí estem...
Vull dir, la gent ha començat... Estem comparant el món animal amb els humans i no sé, són categories molt diferents. Home, en principi. És que l'error són racionals, en teoria. L'error de base és aquest, però clar, Foro Cotxes tampoc demaneu que tothom sigui irracional a Foro Cotxes, que és un lloc que es diu Foro Cotxes, eh? Que no és un foro de cotxes, és Foro Cotxes. Un senyor diu, i de veritat que estic molt d'acord amb ell, diu... Prefiero que mis futuros hijos vean mear a un perro en una esquina que la polla de un borracho. I en això estem tots d'acord, no? Sí, perquè tu vas fer pipí a un gos i no gairebé ni de dones importància. No. En canvi, veus una persona que no coneixes fent pipí, és més agradable. Et dic una cosa, en un gos tu no li veus la titola, pràcticament. Tu veus el xorrim. Exacte. I ja està. No, a vegades es posen contra la parella, aixequen la pota, no es veu. No. No. Depèn de com es posi, li pots veure tot. A un borratxo, si et veus aixecar la pota, marxes. Arribats a aquest punt, ja cap a la pàgina 6, o 7 de respostes, la gent començava a delirar. Un senyor diu, creo que los perros son razas creadas por el hombre a partir de los lobos y no tienen más de 2 siglos. Lo vi en un documental. Molt bé, aquí... Que això ja donaria peu a un altre fil de Forocotxes. S'acaba molt ràpid perquè un tio li diu, anda, gilipollas, pon egiptoperros. I ja ha acabat ràpidament. Nois, la millor resposta, i precisament ha solucionat el tema, eh? Sí, sort d'això, com a mínim si serveix per tancar la conversa, sí, va bé. Sí, la tanca i segur que li serveix de resposta al senyor que preguntava que per què. I diu, yo nunca he tenido problemas, meo y cago en la calle, y cuando se acerca un guardia y me pregunta qué hace usted, yo contesto, guau, guau. Així és el món de Foro Cotxes que ens porta cada divendres en Jair Domínguez. Jair, moltes gràcies. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?